per ací tinc un dels grans monstruos de la flexió verbal, el grandíssim, inimitable, inconmensurable, insondable, imponderable, impresentable, Pau Soler, que coapsala a este equip d'intrépids especuladors que són ells, els espaguetis voladors que a més ens presenten una novetat mundial, el seu taladrator o pernil còsmic. Un fort aplaudiment! Yo soy el tengo paciencia nosotros, veniendo una gira mundial, en Indonesia, África, América Latina, ¿dónde son mis espaguetis voladores? Thank you.
cara de aquellos.